Enguany, a l'estat espanyol, 17 dones han estat assassinades per homes. L'única causa ha estat ser dones. A estos feminicidis cal afegir l'assassinat de 2 criatures i d'un home. La violència contra les dones és la primera causa de mort prematura d'aquestes, però són més dones assassinades de les que entren en les estadístiques, moltíssimes més. A més, altres quedaran amb greus discapacitats fruit de les brutals agressions que han patit. Filles i fills orfes. Filles i fills orfes. Vides truncades davant la impassibilitat i el desinterès de tots, governs i societat. La intervenció Sabater Rogers va néixer a Ciutat Juárez, Mèxic, a l'agost del 2009 de la mà de l'artista Elina Chauvet com a denúncia dels feminicidis. Cada parell de sabates representa aquella dona xiqueta que ja no podrà posar-se'ls. Ha estat assassinada. Avui volem denunciar la falta d'interès d'un govern, l'única prevenció del qual se centra en una campanya que anima a les dones a denunciar, que els diu que hi ha eixida i després les abandona a la seva sort, sense protecció, sense recursos, sense vida. Estem ací per a recordar a totes les víctimes, a les que es troben dins de l'espiral de violència, a les supervivents, a aquelles a les quals ja no podem escoltar perquè un assassí es va arrabassar la veu. Per totes elles exigim la restitució de tots els fons retallats en prevenció i assistència, ampliant la dotació necessària en prevenció, assistència, protecció i reparació de totes les víctimes, la formació de tot el personal que intervé en el procés, sanitari, assistent social, de seguretat, fiscalia, judicatura i unitats de valoració forense perquè totes i cada una de les víctimes reba l'atenció que mereix, la deguda protecció, l'assistència i la reparació. El seguiment i control del desenvolupament de la LIM i la seva revisió per a garantir el seu compliment i efectivitat. El compromís del govern estatal en la seva lluita contra el terrorisme masclista, declarant la lluita contra aquesta una qüestió d'estat i arbitrant les mesures urgents i la coordinació amb els partits polítics de l'oposició i els governs autonòmics per una lluita conjunta que permeta erradicar aquesta xacra. No més agressions, no més mortes, prou de violències masclistes. El terrorisme masclista ha de ser una qüestió d'estat. Núria, Adela, María José, Ángeles, Patricia, Julay, Lucina, Dolores, Luisa, Silvia, Mercedes, Celina Elian, Ana, Isabel, Josefa, Hola, Andina Reyes,
Fátima. María Enar. María Dolores. Raquel. María Elena. María Belén. Ana. Gregoria. Mariana. Araceli. Eva M. Ainara. Isabel. Verónica. Carmen. Ana. Esperanza. Rada. Antonia. Giselle. Sara. Susana. Adolfina. Angelis. Amés. Rosa. Ana María. Mariluz. Amelia. Viviana. Hayat.
visca, visca! La lluita feminista! Visca, visca, visca! La lluita feminista! Moltes gràcies a tots i a totes. Us recordem que el dimecres a les 8 de la vesprada estarem en l'Ajuntament com en els anys 2000. Totes les dones exigint que la violència masclista siga qüestió d'estat. Us esperem a totes. Sigo hablando.